Encara que l'última setmana s'han reduït algunes protestes als carrers de Barcelona, la setmana passada sí van acabar en aldarulls i càrregues policials. Amnistia Internacional fins i tot s'ha posicionat en contra de l'abús de força de les forces i cossos de seguretat de l'Estat. Exercir el periodisme enmig dels uns i dels altres, com ara veurem, tampoc ha sigut gens fàcil. 65 periodistes han patit agressions des de dilluns 14 d'octubre, segons Mediacat, l'Observatori Crític dels Mitjans. Joan Canela, bona nit. Hola, bona nit. Tu has estat l'encarregat de fer el recompte que inclou només casos que heu pogut verificar. Com heu fet aquesta verificació? Bueno, bàsicament el que hem fet és fer un recull de casos en base a testimonis directes, tant els propis afectats, que moltes vegades ho denunciaven en Twitter, són periodistes al final, i la majoria de gent se comunica per xarxes socials, o altres que estaven ahí i ja ho han vist, no? Hi ha hagut un ferit, conec uno que li han... Ho han pogut testimoniar. Exactament. I llavors el que fèiem a partir d'ahir, intentàvem localitzar la persona ferida i, diguem, concretar més cada cas. O sigui, que ens podem fiar plenament dels resultats de la vostra tasca. Sí, home, evidentment. Hi ha casos que reconec que hi ha hagut alguns casos que no hem aconseguit localitzar el periodista i, bueno, posem l'informe, no? Hi ha un percentatge de casos que no hem pogut esbrinar exactament les causes o l'origen de l'agressió, etc. De fet, ho veurem de seguida a la pantalla en una sèrie de gràfics que vosaltres teniu al vostre web. Segons les vostres dades, la majoria d'aquestes agressions, més del 72%, han sigut per part de la policia. És a dir, ho veiem, per exemple, així mateix. Més del 72% que hi ha a la base d'aquestes agressions. Sí. Que hi ha a la base d'aquestes agressions. Clar, la base d'esta és que és molt greu, perquè clar, hi ha una part dels incidents que es poden entendre en un context de molta violència, d'enfrontament, de foc creuat, per d'una forma, i el periodista, sobretot el fotoperiodista, està en una situació que és perillosa objectivament. Vull dir, és com si vas a cobrir un aiguat, és perillós objectivament, no depèn tant d'això. Però hi ha una part molt important de les agressions, sobretot per part de forces de seguretat, que són la gent que són els cossos que tenen l'obligació legal de garantir el dret a la informació, que han tingut una certa... O sigui que hem trobat una certa voluntat d'agredir. Hi ha hagut casos de periodistes que estaven fotografiant una detenció i han estat colpejats per evitar que gravessin. No una situació de tensió extrema, no hi havia una situació d'una bala perduda, un rebot, una bala de goma que rebota, sinó d'agressions directes a periodistes. El cas més greu és d'Albert Garcia, que fins i tot va ser detingut per a impedir que gravés una detenció. Comentarem de seguida el cas d'Albert Garcia, però majoritàriament, continuem fixant-nos en les dades que vosaltres aporteu, majoritàriament les agressions es van produir divendres, després de la manifestació multitudinària, un dia en què hi havia moltíssima tensió al carrer. Tu creus que els periodistes hi podien treballar amb normalitat? Realment era una situació... Jo hi era el divendres aquell en Barcelona, va ser una situació de caos absolut, de molts enfrontaments entre una part dels manifestants i la policia, i realment, clar, treballar allà enmig, sobretot si ets fotoperiodista o càmera i has d'anar a gravar els incidents, doncs és un lloc... Has d'anar a agafar la imatge en concret. És un lloc perillós. De totes formes, per això es veu que la majoria anaven preparats amb casc, màscara antigàs, protectors dels ulls, etc. Comentarem ara de seguida el cas que deies abans, el d'Albert Garcia, que era fotoperiodista del País, que el van agredir quan precisament estava fotografiant, com deies també, la detenció d'un jove. I ara veurem el vídeo perquè van a dir que, a més, l'Albert Garcia anava perfectament identificat. Sí. Com va poder passar? Clar, aquí és el braçalet de premsa, exactament. Doncs aquí és un tema que jo crec que s'hauria de poder preguntar. O sigui, el que no pot ser és que quan hi ha casos d'aquest tipus de policials, clarament, diguem, jo no puc dir que són il·legals perquè no soc jutge, però que clarament són discutibles, hauria d'haver un responsable polític que donés la cara i donés explicacions. El que ens hem trobat és que hem trobat uns ministres, o uns consellers d'interior, en cas del BUC, que han tancat files, han dit que l'actuació policial va ser totalment proporcionada, que no hi ha cap problema. Aquí hi ha uns protocols policials d'actuar en aquestes situacions que no s'estan complint, aquests protocols, i no
pareix que hi hagi alguna voluntat política d'aplicar aquests protocols, que és la part que més em preocupa a mi. Fixem-nos ara en un altre vessant, perquè alguns manifestants també han agredit periodistes mentre treballaven. És este vídeo que veiem ara, ens han arribat a llançar objectes al crit de premsa espanyola manipuladora. Què hem de fer davant d'això? Sí, realment, en l'informe recollim casos de tot tipus d'agressions. Realment hi ha casos, o sigui, part dels manifestants que exactament tenen actituds que no són justificables de cap forma. Cal tenir en compte, de totes formes, vull dir, no són justificables les agressions de cap tipus, però la policia té l'obligació legal de protegir el dret a la informació. O sigui, diguem que el funcionari té un doble plus. O sigui, l'agressió del funcionari té un doble plus de crítica, no? Però, naturalment, s'hauria de prendre algun tipus de mesures. És complicat, Sí, Joan, recordem també que dimarts al voltant de 200 persones, 200 periodistes, es van concentrar a Barcelona, també ho veiem en aquestes imatges, vosaltres hi éreu també, per a exigir precisament que totes aquestes agressions s'investiguen. De manera molt breu, i heu tingut alguna resposta per part d'alguna de les administracions implicades? No. No, aquest és el problema que he dit abans. Joan Canela, moltíssimes gràcies per estar així esta nit en la qüestió. Estarem pendents de l'actualització d'aquest recompte, però això sí, esperem que el comptador d'agressions a periodistes s'hagi aturat ja.